Cada setmana ja sabeu que passen moltes coses, llavors en aquests moments ja comencem a tenir vestit tota l'estructura de l'11S, comencem a estar una mica més tranquils perquè cada comissió està fent la seva feina. Estem aquí reunits avui a la comissió de trams per explicar-nos els últims canvis que hi ha hagut i per decidir on fiquem les barres, en el millor lloc, on no molestin i on puguem fer diners. Bueno, avui estic aquí una mica liada, a més d'acabar de signar els últims voluntaris que s'han apuntat. Doncs estic amb el pressupost, perquè Déu-n'hi-do, tenim pocs quartos i moltes despeses i s'ha de controlar tot una mica. Ja en tenim uns quants i a veure, després hem de convocar entre tots una mica a veure què fem. Estem intentant acabar de muntar tot el que necessitem, des dels altaveus que ens falten, tots els escenaris, totes les cadires i taules, tot el que és els cartells que haurem de distribuir en un plano a les rotondes on han d'anar, tot el que ens fa falta perquè la gent tingui el que necessiti, sigui els de la Fira d'Entitats, sigui els de trams, sigui la gent que penjarà pancartes i estelades, els transportistes que escamparan el seu material perquè tothom tingui anar a muntar les barres dels bars, tot el que faci falta, avui ho estem acabant d'ultimar. Doncs avui el que hem estat fent és mirar aviam dels pàrquings que teníem, aviam quina distribució tenim de voluntaris, aviam quants voluntaris més o menys necessitarem. Aviam, després de que ens han dit que un dels pàrquings que teníem reservats que no podrà ser, mirar aviam alternatives i hem estat bàsicament amb això, discutint sobre pàrquings. A la comissió d'entitats avui hem estat ja una mica dissenyant tot el que seria el funcionament de les parades sense ànim de lucre, de les parades amb ànim, després també farem unes actuacions, hem pensat també en una zona de descans, una zona on la gent podrà portar el menjar de casa i seure i menjar l'entrepà, i també posarem bars perquè puguin comprar i tots aquests beneficis anirien, diguéssim, a l'ANC perquè ens convé recollir uns quants dinerons per pagar tot el que ens cau a sobre. Els he vingut a explicar a la comissió de trams com funcionen els trams i els voluntaris i la feina que han de fer el dia 11. És això, i ara faré el toma per tot, a mirar com està, perquè dimarts tinc reunió de mobilització per acabar de lligar tot. Ja està, i a resoldre dubtes. Avui hem decidit coses importants, molt importants, com per exemple on va cada ubicació, escenari, etc. Ho hem definit, ho hem parlat tota la comissió, buscat els pàrquings, on col·locar els periodistes quan vinguin. Bueno, diguem que avui ha sigut un dia productiu, teníem molts dubtes, avui hem fet una gran feina i crec que ha estat bé. Precisament avui hem tingut agenda nacional que hem definit molt bé tot el tema d'escenaris, comencem a saber ja tot el que tindrem, què hem de preveure, on tindrem la premsa. Avui hem fet una mica de monogràfic de premsa, que també ha anat bé perquè era el que no havíem tractat massa, no? I ara mateix, quan hem pogut acabar tots aquests temes de premsa i de temes d'escenaris, altaveus, com sonoritzem una mica tots els trams, què gravem, quantes càmeres hi haurà i tot plegat, ara ens hem dividit en un parell d'espais en els quals estem tractant el blog, que tota la informació que estem donant,
tota l'actualitat que estarem difonent aquests dies i les xarxes, que també doncs, tot allò que s'ha d'anar informant. Bàsicament tenim uns quants punts claus que són tema de voluntaris, que estem fent crida contínua de voluntaris, tant per ara com per al dia 11, que el dia 11 es necessitarà molta gent. També estem informant sobre Salt i el punt allà on estarem instal·lats, el passeig dels Països Catalans, l'estació de tren, etc. I bueno, doncs, mica en mica anar fent tot això. També estem creant diferents materials, ja sigui un got, unes pulseres, cartells, indicacions, doncs una mica amb tot això.